Però què dius, Sara? Que hi ha un país on molta gent gairebé no tanca la porta de casa amb clau? De debò? Pues sí, aquest país és Islàndia. No m'ho podia creure quan ho vaig descobrir. Imagina't sortir de casa, anar a comprar o fer un cafè i deixar la porta sense tancar. Una bogeria, oi? Doncs allà, en molts pobles, és bastant habitual. Com que és un petit país i hi ha molta confiança entre la gent, els robatoris són molt poc freqüents. Això no vol dir que no hi hagi mai, però passen molt menys que en molts altres llocs del món. Però espera, que encara hi ha una cosa més sorprenent. Molts pares deixen els seus nadons dormint al cotxe fora de la cafeteria mentre ells són a dins prenent alguna cosa. En sèrio? Pues sí. Per a nosaltres sembla impensable, però per a ells és totalment normal. Diuen que és un país molt segur i que, a més, l'aire fresc és bo per als nadons. Jo no sé tu, però a mi em costaria fer molt una cosa així. No sé si estaria tranquil·la ni 5 minuts. I ara, digues-me una cosa. Tu t'atreveries a deixar la porta de casa oberta o el teu nadó fora d'una cafeteria? Jo crec que no.